El músic banyolí Daura Mangara ha publicat aquest mes de gener el seu primer àlbum, que porta per títol Poesia per bandits. Un treball que havia de veure la llum i ser presentat la primavera del 2020, però que la pandèmia ha retardat. De fet, al març se'n va publicar un primer avançament amb el single Murs, una col·laboració amb el també banyolí Pau Brugada. Poesia per bandits és un àlbum que Mangara va compondre durant la seva estada a la presó i que resumeix i reflexiona sobre etapes fosques en les quals hi trobem en aquesta etapa presidiària, però també sobre la solitud, la nostàlgia i les reflexions. Es tracta d'un canalitzador artístic que Mangara ha utilitzat per expressar les buidors d'un mateix quan es troben aquestes situacions. Tot plegat consisteix en treure alguna cosa positiva del que aparentment sembla dolent. El músic banyolí utilitza un llenguatge molt planer en les seves cançons i per això aquest títol de Poesia per bandits, que expressa aquesta voluntat de fer arribar les seves paraules i reflexions a tothom. El disc el conformen 6 cançons i ja es pot escoltar i adquirir tant en format digital com en disc compacte a la plataforma Bandcamp. La versió física també inclou un recull escrit de notes i poemes escrites per companys presidiaris de Mangara, acompanyats per il·lustracions d'Aitor Pinya. Més enllà de la seva faceta musical, Daura Mangara va ser el 2018 el protagonista del documental de Manel Serrat, Negre de Merda, un curtmetratge on es recullen les seves experiències de racisme institucional i de violència com a banyolí fill d'emigrants. La peça va guanyar el premi del jurat i del públic a la categoria d'estudiants del festival Inèdit. Un comportament estrany que té per preu la mort. Un esclau encadenat en mans de l'atzar.